A continuació, hi ha una conferència on se'ns presentarà el Portal de Recerca de Catalunya i les dues persones que es presentaran a aquesta iniciativa, el Portal de Recerca de Catalunya, són, per una banda, el senyor Miquel Puig. Miquel Puig actualment és vicepresident executiu del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. És doctor en Ciències Econòmiques i del 2001 al 2010 va ser professor també associat a la Universitat Pompeu Fabra i als anys 80 va ser professor titular de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona. Per la seva banda, el Lluís Anglada, llicenciat en Filosofia i diplomat en Biblioteconomia, des del 1997 és director del Consorci de Biblioteques Universitàries, prèviament havia sigut director de Biblioteques de la Politècnica de Catalunya i professor de l'Escola de Biblioteconomia i Documentació. Ha format part de diversos comitès nacionals i internacionals de biblioteques. Molt bé, doncs moltes gràcies i endavant. Bona tarda a tothom. No sé si el tema és apassionant, però farem el millor que podrem. Potser millor el Lluís que jo. El Portal de la Recerca de Catalunya és un projecte del, en aquest moment podríem dir, del CEBUC. El que passa és que el CEBUC està en procés de fusió amb un altre consorci per formar un consorci d'ampli espectre en el qual probablement tindria més cabuda o té més sentit aquest portal de recerca que en el propi, diguem-ne, estrictament el CSUC. La idea és el següent. Des de fa bastants anys, les universitats catalanes estan considerant la possibilitat, des de moltes maneres, de consorciar tota una sèrie de serveis molt ampli. Amb quin objecte? Treure's de sobre algun problema que no és alguna cosa que és problemàtica i que realment distreu i que no és estrictament acadèmica o científica, aconseguir economies d'escala, fer les coses millor, tot aquest conjunt de raons. Quan va prendre possessió el nou govern, en part per això i en part, evidentment, per la situació financera, doncs això es va decidir tirar més endavant i la nova Secretaria d'Universitat i Recerca doncs, va posar com a punt capdalt del seu programa de govern impulsar una consorciació més àmplia de serveis universitaris. I d'aquí el projecte del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. Llavors, quin objectiu? Pues aquest, agafar actuacions que fan les diferents universitats i que per un motiu o per un altre, econòmic o no, es consideri que seria millor fer-ho plegats. Plegats, evidentment, té dificultats, perquè vol dir pues, que s'ha de perdre l'autonomia de fer-ho cadascú a la seva manera per fer-ho d'una manera homogènia. És a dir, és perdre heterogeneïtat, guanyar homogeneïtat, però d'aquesta manera no ser més eficients. El projecte neix fusionant dos consorcis ja existents que estaven en aquesta onda, que són el CEBUC i el CESCA. Tenen orígens completament diferents. El CESCA, podríem dir, és un origen, una cosa nova, molt cara, que és la dotació de serveis d'informàtics de gran capacitat, que en el seu moment es deien supercomputadors. En el moment que es va dir, bueno, els científics necessiten supercomputació, si cada universitat, això de la supercomputació, que avui dia doncs, és el que és un PC, no? Però en aquell moment doncs, era un aparell molt gros. Doncs això les universitats cada una no s'ho pot dotar, doncs anem a fer una acció concertada, anem a comprar un superordinador, un supercomputador, en aquell moment es deia, i d'aquí neix el CESCA. CESCA que avui dia es dedica molt més a telecomunicacions i a gestionar la xarxa de banda ampla que uneix totes les universitats i els centres de recerca, el que aquí en diem l'anella científica, que a la pròpia supercomputació, però que també gestiona altres infraestructures informàtiques. Aquest és un. I l'altre és el CEBUC, que és una cosa completament diferent, que és una cosa de tota la vida, no? Una cosa medieval, que és la gestió de biblioteques a les universitats, que pel que m'han explicat, vosaltres ho sabeu millor que jo, en un moment determinat doncs els propis, podríem dir, departaments de biblioteques diuen, escolta, per què estem catalogant llibres
una universitat, una altra universitat, una altra universitat, podríem posar-nos d'acord, acordar el sistema de catalogació, els criteris de catalogació, i tindríem més temps per fer altres coses. No? I d'aquí entenc jo que neix el CBU. Són dos orígens completament diferents, però que responen a la mateixa filosofia, que és, si ens posem d'acord, doncs ho farem d'una manera més eficient. Els que constitueixen actualment el CESCA i el CBUC són pràcticament els mateixos, però només pràcticament, són les universitats catalanes. El que passa és que en el cas del CBUC no hi ha, per exemple, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Ramon Llull, i en canvi doncs, el CESCA sí. Amb petites diferències, els components són els mateixos. I els components del nou consorci, que està en procés de creació, doncs serien les universitats públiques catalanes més la Universitat Oberta de Catalunya, que com se sap no és pública, és pública en la propietat, però no és pública en la seva estructura jurídica, i la Ramon Llull, que no és pública ni una cosa ni en l'altra. Bé, tot això s'explica en aquesta transparència, que això com va... On haig d'apuntar? Aquí? Haig de fer? Ah, molt bé, s'estalvia. Tot això s'explica aquí, però precisament no he volgut posar-ho per evitar pues, que tothom estigui fent dues coses alhora, no? Que és que hi ha persones que no som capaços de fer-ho, no? De manera que qui vulgui llegir-ho, pues, s'ho llegeix. Bé, què farà aquest nou consorci? Pues aquest nou consorci farà, primer, les coses heredades. I les coses heredades són les dues coses que acabo de dir, el CESCA i el CBUC. I la primera responsabilitat que hem de tenir els que tenim la responsabilitat de portar-ho a terme aquest tema, entre ells pues, el Lluís Anglada i un servidor, és procurar no malmetre el que funciona. I una de les coses que funciona, tothom m'ho ha dit, no sé si ara sortirà algú que digui el contrari, tothom m'ha dit que això del CBUC funciona molt bé. Per tant, jo, la meva intenció és això, no tocar-ho en absolut. La tercera cosa que heredem és un projecte de les universitats públiques, que és els projectes d'administració electrònica. Aquí diguem-ne que és un tema de consorciació que té un origen diferent. És una cosa que és nova, com la supercomputació, no és tan sumament car que sigui absolutament impossible que cadascú s'ho plantegi pel seu compte, però tot i així les universitats diuen, home, si hem de començar a informatitzar procediments de tal manera que un alumne pugui demanar el certificat acadèmic electrònicament i que se li doni electrònicament, potser si ens poséssim d'acord sobre com fer això, doncs ho farem d'una manera més eficient i ens estalviarem molts mals de cap. Bueno, això s'ha fet fins a cert punt, perquè les universitats mateixes avui dia diuen que si s'haguessin posat d'acord en moltes més coses, doncs ara tindrien molts més manys de cap, perquè la veritat és que tenen molts mals de cap. No? Bueno, per tant, aquest és un tema que heredem. I els temes nous serien fonamentalment dos grans camps. Un és el tema de tecnologies de la informació i les comunicacions, que és una mica el que parlarem ara, no? És on s'emmarca el portal de la recerca. L'altre és les compres compartides, perquè això és un enorme camp on realment hi ha segurament molts estalvis a fer en la compra consorciada. I després altres que puguin anar sortint, segurament menors, però per exemple, per posar un exemple, els departaments o alguns serveis d'idiomes probablement té sentit consorciar-los, probablement. Per exemple, doncs, les universitats ja es van posar d'acord en compartir la mateixa plataforma informàtica per emetre certificats d'aptitud d'idiomes. No? Per tant, ja hi ha molt camí fet en aquest sentit de que els certificats d'aptitud d'idioma que emeten les universitats, en comptes de ser d'una universitat X o d'una universitat Z, doncs que sigui del sistema universitari català. Això sembla que és una cosa que tots els departaments d'idiomes, sembla que tots els departaments d'idiomes de les universitats catalanes així ho consideren. No? I per tant, és un camp en què sembla que tingui sentit consorciar. Bé, consorciar què vol dir? Sense entrar en massa profunditats. Aquí distingim tres maneres de fer les coses. Una és la manera descentralitzada,
un extrem, l'altre extrem és la manera centralitzada i entremig és la manera consorciada. La manera descentralitzada és la que sanciona la llei d'autonomia universitària, que diu que les universitats tenen dret a autogestionar-se i, per tant, a fer les coses a les seves maneres. Això vol dir que cada universitat té la seva pròpia organització, la seva pròpia manera de comprar, contractar, matricular, el que sigui. Una alternativa seria una organització centralitzada. Seria ja la Universitat de Catalunya, que té un campus a Bellaterra, té un campus a la Diagonal, té un campus aquí, té un campus allà, però és la Universitat de Catalunya. Això seria una organització centralitzada que tindria una única organització per comprar, per contractar, per matricular, etc. L'opció consorci vol dir que per algunes coses, no necessàriament totes les universitats, sinó algunes universitats, es posaran d'acord per col·laborar. Per tant, són solucions col·laboratives i múltiples. Vol dir que hi ha una solució per comprar unes coses, una solució per portar la comptabilitat. Quan es tracti de triar el sistema, doncs en l'opció descentralitzada, cada universitat tria el seu sistema. En l'opció centralitzada hi ha un únic sistema. Ara em recordo aquell anunci, que hi ha un anunci que aquell tio que surt allà dient, no sé què diu, veureu, conduireu un únic cotxe, sentireu, però és això, no? Això és l'opció centralitzada. I ara, una única, per tant, les universitats no tenen opció per triar el sistema. En l'opció consorciada, les universitats tenen una opció binària, que és o s'apunten a la solució consorciada i col·laborativa o no s'apunten. Aquesta seria l'opció binària. Estandardització, clar, el cost de l'opció centralitzada és que s'estandarditza, és a dir, que tothom ho fa igual. En l'opció descentralitzada, no. En l'opció consorciada hi ha una estandardització, hi ha una homogeneïtzació del procediment, sempre i quan hi hagi un acord. És a dir, s'acorda col·laborativament quina és l'opció consorciada. Evidentment, la participació en un cas és lliure, en l'altre cas és obligatòria i en el cas consorciada és voluntària, és a dir, les universitats no pel fet d'estar consorciades en el Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya hauran necessàriament d'homogeneïtzar tots els procediments del consorci. Cada cas elles decidiran voluntàriament si s'apunten o no s'apunten. I pel que fa al cost, teòricament, la solució descentralitzada té un cost màxim. Hem de visualitzar doncs, els sistemes de comptabilitat. No? Doncs els sistemes de comptabilitat de cada universitat vol dir que són organitzacions diferents, que funcionen amb aplicacions informàtiques diferents, que estan hostatjades en servidors diferents, que estan hostatjats a la seva vegada en centres de processament de dades diferents. No? Tot això doncs, és una solució. La prova que és cara és que no hi ha cap empresa privada que la faci, que adopti aquesta solució. O sigui, quan un banc absorbeix un altre banc, el primer que fa, i a més ho fa en qüestió de mesos, i això ho surten als diaris, en qüestió de mesos el que fa és centralitzar tots els procediments i tots els sistemes i tota la informàtica. No? Per què? Perquè és la solució més eficient. Per tant, per això la solució centralitzada és la que té el cost mínim. I la solució consorciada doncs es mourà entre el cost màxim i el cost mínim en funció de la capacitat que tinguem les universitats i el consorci de posar-nos d'acord per moure'ns a solucions homogènies i úniques. En la mesura que siguem capaços de fer aquest viatge, doncs serem capaços de guanyar aquesta eficiència que les empreses privades persegueixen quan es fusionen entre si. És un procediment, per tant, acordat, consensuat, pas a pas, però que tampoc no podem esperar que sigui indefinit, perquè tots tenim el mateix interès, que és gestionar la cosa pública de la manera més eficient possible. Per tant,
hem de tenir un horitzó, les universitats consorciades hem de tenir un horitzó, que és que a no molts anys vista hem de tenir tota una sèrie de coses compartides. No? La infraestructura, per entendre's, els ordinadors, els servidors, els centres de processament de dades, això és el més fàcil de compartir, per tant hem de tenir un horitzó de que a no pocs anys vista hem de tenir, si no tots, molts servidors i molts centres de processament de dades compartits. Hem de tenir aplicacions compartides. És més difícil, perquè compartir aplicacions vol dir compartir maneres de fer les coses. No? L'administració electrònica, tots els procediments que es fan electrònicament, que permeten a un ciutadà, o a un estudiant, o a un professor, relacionar-se amb la universitat de manera electrònica, obtenir certificats, etcètera, etcètera, a uns pocs anys vista, doncs, han d'estar operativa. I per altra banda, hem de haver estat capaços d'aprofitar les economies d'escala que aprofita qualsevol empresa privada gran, que és dir, a veure, fem una compra massiva de telecomunicacions, d'equipament informàtic, d'aplicacions, de serveis d'atenció a l'usuari, etcètera, etcètera, perquè, per economitzar. Això podríem dir que és la visió general. Ara centrem-nos una mica en els temes de recerca. No? Els temes de recerca, aquest consorci doncs ha de fer, per entendre's, aquestes cinc coses, no? Ha de proveir aquestes cinc coses. Com a mínim s'ha de preocupar que aquestes cinc coses estiguin subministrades per les universitats i pel sistema de recerca. Un és repositoris institucionals comuns, és a dir, llocs on emmagatzemar i fer disponible informació. El CBUC ja té repositoris, té el repositori de tesis doctorals, té repositori doncs, de continguts relacionats amb la recerca, en diversos estadis d'elaboració, etcètera, etcètera. Bueno, doncs aquesta, no perquè s'estigui fent, ens hem d'oblidar que és un dels objectius fonamentals d'aquest consorci. Aquí és un afegitó més del Lluís que meu, aquest assumpte de l'accés obert, doncs perquè és una tendència que, en la mesura que sigui possible, el sistema universitari i científic català ha de procurar proveir continguts en accés obert al màxim, en la mesura que sigui possible aconseguir-ho, però lògicament per nosaltres és un objectiu. El segon gran camp són els sistemes de gestió de la recerca. Cada universitat, cada centre de recerca de Catalunya té els seus sistemes administratius de gestió de la recerca, no? La manera com es sol·licita un ajut europeu o espanyol o el que sigui, com es guarden i com es confeccionen els currículums, com s'estructura tota aquesta informació. Cada centre ho té a la seva manera, pel que em diuen, això no està del tot ben resolt, no és un tema que diguis, hi ha un aplicatiu que està comercialitzat al mercat, funciona meravella i tothom el té, no, en absolut, no? Més aviat això és un petit mal de cap i per tant probablement aquí és una cosa que hem de decidir, probablement aquí hi ha un camp per consorciar solucions de gestió de la recerca. Emmagatzematge de dades. Actualment la major part de les dades del sistema de recerca català s'emmagatzema per part de cada departament. L'emmagatzemament de dades és cada vegada més barat i per tant doncs, tothom s'ha anat dotant de sistemes d'emmagatzemament. Quan arribem a l'emmagatzemament massiu, doncs això és més problema. A Catalunya hi ha com a dues grans, podríem dir, dues grans, no puc dir institucions perquè no ho són, dues grans solucions. Un és el PIC, que es va crear per emmagatzemar les dades del CERN, de l'accelerador de partícules de Ginebra, i l'altre és el Barcelona Supercomputing Center, que és un centre de supercomputador, com el seu nom indica. No? Però, clar, tots dos són capaços, o han de ser capaços, o poden ser capaços, de prestar serveis d'emmagatzemament massiu de dades a altres institucions, genòmica, física d'altes energies, d'aquestes coses. No? Bueno, nosaltres no hem de proveir una solució addicional, faltaria més, no? Que n'haguessin tres, no? Però sí que una de les nostres missions ha de ser assegurar-nos que efectivament a Catalunya hi hagi un sistema obert, una solució oberta
a tots els centres de recerca que necessitin emmagatzemament massiu de dades. El quart camp és la Biblioteca Digital de Catalunya, que es diu així, però per entendre'ns, és l'accés a revistes científiques. No? Fa molt de temps, bueno, això del CBUC doncs, és una cosa que fa molt de temps que fa, que és la compra consorciada de revistes científiques obertes per totes les universitats catalanes. És un objectiu que aquesta compra sigui accessible també als centres cerca. Bueno, en la mesura que ho aconseguim, doncs, tots ells i les universitats en poden obtenir algun estalvi. I finalment, el tema del portal de recerca, que és el tema que avui ens ocupa i que és un projecte nou, que és un projecte nou, que és una idea molt senzilla, no? Però bueno, no perquè sigui senzill vol dir que s'hagi fet, i si no s'ha fet és que no deu ser fàcil, una cosa que sigui senzilla i altra cosa que sigui fàcil. No? La idea quina és? Que hi hagi un punt, una web, per entendre'ns, a Catalunya, on estigui tota la informació sobre la recerca que es fa i s'ha fet a Catalunya. Per entendre'ns el qui fa què o qui ha fet què o què ha fet aquí. No? És a dir, informació sobre què s'ha produït, qui està produint, qui són els investigadors que estan treballant en aquest camp o que han treballat en aquell altre i quines són les organitzacions on es fa aquesta recerca i on treballen aquestes persones. Un portal que estigui obert a les persones interessades. Persones del món de la recerca, persones del món de les organitzacions finançadores de la recerca, empreses que estiguin interessades a contactar grups o persones que facin una recerca, etc. etc. Aquest dibuixet tan simpàtic de l'amic Lluís, doncs és això, no? És, hi ha els investigadors, els documents que han produït o estan produint, les organitzacions, tot això està avui dia en bases de dades independents i la idea a curt termini és que aquest portal de recerca permeti un únic punt accessible a totes aquestes bases de dades on avui dia s'emmagatzemen aquesta informació sobre persones, productes i organitzacions. Aquest és el tema, no? I a més aquest dibuix jo crec que permet veure d'una manera molt clara quin és l'objectiu a curt termini. L'objectiu a curt termini és que des d'aquest punt tu puguis accedir a totes aquestes bases de dades, no? D'una manera estructurada, que ho trobis la informació, no? L'objectiu ja, no tant a curt termini, a mig termini, és que hi hagi una manera, perquè clar, el problema sempre és el mateix, no és tant dissenyar el portal com assegurar-se que la informació està sempre alimentada, és a dir, que els centres de recerca, algú es prengui la molèstia de mantenir actualitzada la informació. No? Aquest és el repte. No? Per tant, a curt termini, que des d'un portal s'accedeixi a tota aquesta informació. A mig termini, crear un automatisme perquè en el moment en què s'actualitzen les bases de dades sigui automàtic, és a dir, que no calgui, per entendre'ns, un esforç addicional per part de persones i organitzacions perquè el portal estigui viu, estigui actual, sinó que ja sigui una cosa. I a més llarg termini, evidentment aquí s'obre un camp de possibles buscar economies d'escala, que és, home, si hi ha diverses bases de dades sobre investigadors, sobre documents, etcètera, etcètera, i tot això ja ho hem fet que es relacioni amb un únic portal, doncs el que podem fer és intentar consensuar o consorciar el que són els sistemes de gestió d'aquesta informació, de tal manera que en la mesura que siguem capaços d'homogeneïtzar o estandarditzar tots aquests sistemes, tothom ens podrem estalviar una part de recursos. No? Això està resumit en aquesta transparència, que el que ve a dir això és a curt termini senzillament difondre tota aquesta informació i que estigui oberta. No? A mig termini, home, simplificar els sistemes de transmissió, és a dir, que siguin automàtics i assegurar-se doncs, que tot el que hagi quedat fora en una primera fase, doncs, que estigui a dins. No?
I en la tercera, que és seria la més ambiciosa, és això, és consolidar els serveis actuals aprofitant economies d'escala, és a dir, a veure si som capaços d'estandarditzar i al mateix temps que aquesta informació permeti automàticament generar temes d'avaluació, per exemple, bibliometries, no? Es diuen bibliometries. No? Això és l'objectiu d'aquest portal, no? El projecte que en aquest moment té el CBUC i el Lluís al davant de tirar endavant aquest portal. Com fer-ho? Home, sobre el paper tot això és molt fàcil, no? Per què? Pues perquè en aquest moment ja existeixen els sistemes de gestió de la recerca, cada centre, cada universitat té els seus sistemes de gestió de la recerca, s'ha d'aprofitar, evidentment, la informació que hi ha allà dins, s'ha d'aprofitar els repositoris digitals que ja existeixen, doncs, els repositoris diversos, i el que ha de fer, evidentment, és capturar aquesta informació, estructurar-la, organitzar-la, posar-la a l'abast d'una manera acordada, és a dir, aquí s'ha d'acordar els centres de recerca, universitats, de quina manera estructurem la informació perquè sigui accessible a tothom i perquè tothom la trobi. I, evidentment, en aquest moment el que tenim són repositoris de productes, de documents, i el que hem de completar-ho és amb els repositoris que ens falten. Sobretot el que tenim són repositoris de documents, és la part central, el que ens falten són els repositoris de currículums, per entendre's, de persones i dels organitzadors. Però això existeix, perquè existeixen les webs de les organitzacions, ja tenen aquesta informació, no? El que hem de fer és completar-la. I, tot i que això sembla fàcil, no? Com sempre, però resulta que no deu ser tan fàcil, primera, perquè no ho hem fet fins ara, no? I dos, perquè en el món tampoc no hi ha tants llocs o tampoc no hi ha tants models de països que això ho tinguin resolt, no? I la prova és que si d'aquest tema he parlat, no sé, les vegades que hagi parlat amb algú, sempre diuen els mateixos exemples, no? La Universitat de Califòrnia i Holanda, el Narcís d'Holanda, no? De Hong Kong, això és una cosa, diguem-ne, al marge. Però aquestes dues que me les diu tothom, i si tothom diu aquests dos, és que tampoc no hi ha tants més, no? I bueno, per tant, hi ha casos, és a dir, també s'ha de dir el canto, en un país com aquest tampoc no es pot permetre, en la meva opinió, no? Fer el que no ha fet ningú, no? Si no ho ha fet ningú, és que deu ser molt difícil, no? Nosaltres hem de fer coses que algú hagi fet, no? Perquè nosaltres hem de ser capdavanters, però també sense exagerar, no? Perquè hem de ser modestos. I per tant, jo diria que això és ideal, no? És aquella cosa que dius, home, països molt avançats ho han fet, però ho han fet pocs països avançats. Per tant, és un repte que segur que podem abordar, segur que podem triomfar, i no és absolutament desproporcionat, no? I abans és necessari, no? Perquè jo sóc el primer sorprès del nivell de la recerca de Catalunya, no? Aquest és un tema en el que aquest país fa, doncs, en els últims 10 anys o 15 anys, el país, utilitzant el símil, com si fos una persona el país, no? El país en els últims 15 anys s'ha posat entre cella i cella despuntar en el tema de la recerca i realment ho estem aconseguint, no? Per tant, doncs, sembla que és lògic que un país que estigui despuntant en temes de recerca, és a dir, que té coses a ensenyar, que no se n'ha d'avergonyir, sinó tot el contrari, home, doncs el lògic és que munti un aparador, una guia, perquè aquesta recerca sigui accessible a totes les persones que li interessin. No? I això és el portal de recerca. I ara, com que ve la part més difícil, doncs cedeixo la paraula al Lluís Anglada, que tots coneixeu, perquè expliqui aquesta part més difícil. Gràcies. Bueno, jo no sé si és per la part més difícil, però en Miquel va creure, i em penso que té raó, que si canviàvem les persones que parlàvem, ni que sigui pel to de veu i així, doncs ho faríem més a l'audiència, que sent després de dinar doncs sempre s'agraeix. En tot cas, jo el que provaré és d'entrar una mica en alguns elements més concrets del projecte, aviam si ho faig tan bé com tu, Miquel, penso que no. De moment vaig enrere i no endavant. Això il·lustra són les pàgines web dels tres projectes que ha comentat en Miquel i jo començaria aquí. Perdoneu, en el següent.
Tal com ha dit en Miquel, a més dels elements que ell ha comentat, aquesta voluntat de Catalunya d'aprofitar economia a escala, de crear sinergies entre les institucions que hi són, aquest projecte jo diria que se sustenta en tres coses. La primera és que hi ha una feina feta important en l'àmbit de les universitats, a partir de l'any 1999, en el marc d'un projecte, Miquel, que tu llavors pilotaves, que era el projecte de la Societat de Catalunya en Xarxa, Societat de la Informació, que jo sempre penso en les coses ben fetes que s'han fet en aquest país, i es va crear una sèrie de projectes, un dels quals es va dir primer TDCAT i després TDX, i això ha sigut un repositori que es va crear en el seu moment, quan encara no hi havia el nom dels repositoris, i això ha donat en el conjunt de les universitats de Catalunya, gràcies a l'esforç que hi ha dedicat també el CESC i el CBUC, un know-how important en com gestionar dades. Per tant, hi ha una feina feta que després m'hi referiré. Però dos elements que jo penso que són importants, que aquest és molt propi del moment que vivim, l'any 2013-2012, i és que la voluntat d'aquest projecte és que treballin les dades, que no treballin les persones. O sigui, avui la informàtica ens permet que el que ens centrem és que sigui la informació la que viatgi d'un cantó a l'altre a partir de l'estandardització. Llavors, això en podem dir Big Data, en podem dir Data Mining, això en podem dir Linked Open Data, però quina és la idea? La idea és fer que la informació que tenim, que ja hi és, que fins ara estava amb dipòsits aïllats, que la fem circular d'un cantó a l'altre i fem que treballi, que fem darrere això que en diem de l'internet dels objectes. El que hi ha és molt moviment d'informació, en el que, per tant, té un cost molt baix o nul, excepte per la creació, i el que, a partir de la informació que tenim, fer-la circular. La segona idea que tenim, l'ha comentat en Miquel ara fa un moment, és la importància que la recerca s'ha donat a Catalunya i que amb uns resultats molt notables i que, per tant, valdria la pena que fos un punt fort, un puntal a partir del qual destacar. Aquesta importància de la recerca coincideix també amb una reorganització de les biblioteques a nivell mundial. Al mateix temps que les biblioteques hi ha una sèrie de feina que deixa de tenir rellevància, jo no fa gaire demanava a la Universitat de Barcelona, quan dic no fa gaire, fa 20 anys, però demanava a la Universitat de Barcelona que em deixés fer pràctiques, quan jo era professor de Biblioteca Econòmica, em deixés fer pràctiques de física i química per veure com gestionaven les revistes. Érem dos, tres persones que cada dia obríem el correu, no? Desenes de sobres que havíem d'averiguar si aquella revista que rebíem era nostra, de la Facultat d'Arquitectura, i que havíem d'apuntar amb unes fitxes. Clar, això passava a la Facultat de Física i Química, rebia moltes revistes, però en tot cas passava a moltes facultats, a moltes biblioteques, segons successivament es feia una feina, diguem-ne, anotació de si rebíem, si havíem rebut l'últim número del Journal of el que sigui, aviam si ens faltava l'anterior, si el reclamàvem o no. No ens en recordem, però això era una feina que la teníem captiva, hem alliberat recursos, i aquests recursos que hem alliberat de persones, gràcies a les noves tecnologies, avui les biblioteques el que els volen és posar-los en els circuits de l'aprenentatge i en els circuits de la recerca. Llavors, avui tenim, doncs, no només que la recerca a Catalunya és important, sinó que les biblioteques a nivell mundial estan reorganitzant-se per fer que els seus efectius, que els efectius físics, la biblioteca física continua tenint importància, però no deixa de requerir menys esforços, els seus efectius, que són les persones que hi treballen, puguin desplaçar-se en els processos, en els processos de la informació. O sigui, que la informació sigui considerada com, no? Que la nostra funció sigui no tant treballar la informació com a objecte, sinó la informació com a procés. Dit aquestes coses, només recordar el que potser és, continua anant enrere, el que no deixa de ser important, i és que perquè no hi ha projecte que puguis fer endavant si no tens els deures fets, aquestes possibilitats que tenim a Catalunya de fer alguna cosa, no de ser els primers, però sí els segons dels que ho fem, d'anar al rebufo. O sigui, aquell que s'aprofita en una carrera per avançar a última hora o per anar... No? Que hi ha un tipus de corredor, penso que això passa tant amb les motos com amb el ciclisme, que en diuen anar al rebufo. Es posa darrere del que va al davant, no el pretén avançar, però el que va fent és aprofitant-se que l'altre té un desgast major. Jo penso que això és just, no podem pretendre prendre el relleu a motors econòmics i de recerca com és Califòrnia, però penso que és just, i dintre la comunitat
internacional acceptat, que ens posem el rebufo dels poderosos per contribuir amb el nostre esforç. No és en va les coses que s'han fet, Recercat, que és un portal de la recerca, i ara no sé, Ricard, em penso que aquest sí que no li vam donar cap altre nom, sempre s'ha dit Recercat, és un nom ben trobat. Hi ha molta feina feta aquí darrere, feta a més des de fa temps, i una feina que no es veu. O sigui, és la feina que hi ha, no és tant potser la que es veu consultant el portal, sinó és la feina d'estandardització que la creació del portal de Recercat en el seu moment va suposar. Això és la continuïtat d'aquest projecte del TDX, que ha suposat que les diferents universitats de Catalunya, públiques i privades, tinguin a darrere seu una experiència important en repositoris, i no en va la situació que tenim aquí en respecte a nivell europeu, doncs no és gens dolenta. Les xifres no sé si són indicatives o no, en tot cas la situació que tenim en respecte a l'accés obert, que és una tendència que tindrà joc i que haurem de veure molt com evoluciona, perquè realment aquí hi ha implicacions econòmiques per veure fins a quin punt aquest bé que és perseguible, i és que la informació, els resultats de la recerca siguin accessibles a tothom sense barreres econòmiques, fins a quin punt això trobem un model econòmic que ho faci possible, com deia en Miquel abans, però en tot cas la nostra posició en l'accés obert no deixa de ser bona comparativament parlant. Recordar que TDX és un dels altres casos, en aquest cas potser jo diria que és més clar. TDX és un bon exemple perquè és el que avui TDX està incardinat en un conjunt. TDX com a tesis és un recol·lector de les tesis llegides de les universitats de Catalunya. El percentatge de tesis llegides que són dipositades aquí és molt alt, en algun cas d'universitats apropant-se al 100% i en els altres casos per sobre el 80%. Aquestes tesis són ingestades a nivell europeu per un projecte que es diu DART, i a més llavors a nivell mundial són consultades. És de alguns rectors d'universitats catalanes o vicerrectors que llavors van a Llatinoamèrica, troben la sorpresa de trobar-se interlocutors a diferents països. Veig que la Carina diu que sí, diuen, escolti, vostès tenen una cosa que es diu TDX perquè hi tenen tesis de persones de Llatinoamèrica que han fet la tesi aquí, o les utilitzen com a font dels seus estudis. Hi ha una feina molt important feta en algunes universitats, a veure si continuo passant-ho bé, això, sí. En aquest cas, el que esteu veient és de la Pompeu Fabra, però a continuació veureu de la Politècnica, i una mica més endavant no he aconseguit tenir pàgina de la Universitat de Barcelona, que són les tres universitats que em consta, i no voldria despreciar el treball d'altra gent que hagi fet, que d'una manera més intensiva han estat treballant per poder fer aquest pas, diguem-ne, del portal, que és un pas que va més enllà del pas que comentàvem de recol·lectar les dades. En què consisteix el projecte del portal de la recerca de Catalunya? Amb els paràmetres comentats abans que el que farem és treballar les dades i no les persones i d'aprofitar la feina feta, el que es pretén és aconseguir un resultat que serà un punt d'entrada únic, i de moment, tal com tenim les coses dividides, les hem dividides en 6 apartats. Si després seran un més o menys, ho hem de veure, però jo diria que són 6 apartats relativament clars de responsabilitats, àmbits d'actuació on hi ha canvis. Quins són aquests apartats? Els que veieu aquí no els resumiré, però ens mirarem en cada cas quines coses hi ha fetes i quines coses ens queden fer. Jo penso que no és un projecte de fer volar coloms, en el sentit que algunes coses, o sigui, les coses que no estan fetes, òbviament no estan fetes, per tant no podem assegurar que en el seu futur les farem perfectament, però sí que la nostra trajectòria en el passat ens permet assegurar que tenim una credibilitat en la voluntat de fer-les. Quines coses hem de fer, si em permeteu, i també permetent-me el luxe de saltar-me alguna de les coses que estan escrites, que per altra banda quedaran tant per la posteritat com les nostres paraules, perquè ara ens ho graven, això, no? I potser ens ho graven amb ADNs, amb estructures d'això. Bé, què farem? Primer, hem de definir els elements del portal. Això sembla senzill i no ho és, perquè el que es tracta és de dir, en aquest portal què hi ha d'haver-hi? El Miquel Puig ho ha passat
prudentment de puntetes i ha fet bé. És a dir, per exemple, hi ha d'haver-hi patents? Les patents produïdes en el sistema de recerca hi han de ser? Jo diria, home, doncs d'entrada sí, però una patent com una tesi és molt clar. Però llavors, hi hauria d'haver-hi projectes de recerca? Què és un projecte de recerca? Hi ha d'haver-hi les tesis, està molt clar, però les tesis de grau també. Què és la recerca i on s'acaba? Aquí la feina feta és important. Sabeu que quan es parla d'un model alternatiu a la comunicació científica, una de les coses que es vol conservar, que és el gran valor del sistema actual, que llavors se li poden criticar tantes coses com vulgueu, però que el sistema actual és un sistema que té una revisió d'aparells, té un sistema d'afegir valor per banda dels editors, de corregir els estils, etc. I això té un valor. Llavors podem veure si aquest valor val 7 o si val 17. Això és un altre assumpte. Podem veure, però en tot cas això és un valor del que no se'n pot prescindir. Llavors es tracta de veure en tots aquests casos quins dels elements on fem aquest tall de recerca. I en principi, ja us dic, està estandarditzat de fa temps que els elements que tenim estan categoritzats dintre les universitats i està distingit en tema de metadades i sabem quina cosa és quina. Ara, això no hi ha una política de consens i aquesta és la primera que s'ha d'aconseguir. Hem de veure si hi entren la revista, els articles de revista, en quins casos, si tots o només uns quants. Si entren les tesis, jo diria que això està fora de discussió. Però si entren algun altre tipus de treball de recerca, els preprints, els working papers, en alguns casos tenen consideracions i moltes tradicions. I això el mateix s'ha de fer per al que fa a les persones i les organitzacions. Hem de voler-hi tenir dades dels nostres investigadors, però hi ha dades dels investigadors que no cal que hi siguin. Com es farà això? Doncs la voluntat és traspassar aquest tema, evidentment amb uns elements acotats a les universitats, que a dintre d'aquests models que en Miquel Puig comentava abans, doncs han de veure que el màxim d'homogeneïtat és el que dona el màxim d'estalvi, però també és el que dona el mínim d'autonomia. Llavors hem de trobar aquell grau en el que les universitats se sentin confortables per fer un producte en el que se sentin bé. Segon element, aquest és el que, almenys per una part dels que estem aquí, jo mateix, és el que ens sentim més confortables. Potser hi ha més feina feta i, per tant, menys per fer. Hem dit que treballin les dades i no les persones. Per tant, farem que uns robots vagin a buscar informació on aquesta informació ja existeix, els repositoris institucionals. El que s'ha fet aquí és important, és el que comentava abans, que es porta una feina continuada en algun sentit des de l'any 99, efectes pràctics pel que avui ens interessa és més des de l'any 2004-2005, i encara que avui la dispersió de repositoris sigui molt alta, el grau d'homogeneïtat d'aquesta informació és molt alta també. Per tant, estem en una situació com de preconsolidació. La consolidació, diguem-ne, de coses és possible perquè hi ha hagut una normalització prèvia dels objectes. No cal dir que s'ha treballat avui indistintament quins siguin els repositoris o el programari que hi hagi a les universitats. La informació circula de la Universitat Autònoma al Recercat i del Recercat a la Universitat Pompeu Fabra amb fluïdesa, sense que hi hagi intervenció de persones. Una part no tan fàcil, perquè potser hi ha hagut menys procés d'estandardització, és fer el mateix amb els sistemes de gestió de la recerca. Els sistemes de gestió de la recerca, això és un tema també antic, però que cada vegada ha augmentat amb importància. Jo, si no m'equivoco, devia coincidir, almenys tens una mica la impressió que quan es va començar a crear el currículum vitae normalitzat, si alguns de vosaltres heu hagut de fer currículums vitae normalitzats per projectes, jo el primer n'he hagut de fer molt poques vegades, però el primer era en un entorn que no hi havia encara processadors de textos i una cosa vaig quedar impressionat de com el sistema de recerca espanyol aguanta que la gent corri amb currículums de 30 fulls que en aquella època eren mecanografiats i que anaves mecanografiant cada vegada que te'l demanaven. Això ha avançat, no només perquè tenim processadors de textos, però també perquè hi ha un procés de normalització i en aquests moments és el que es partiria. Hi ha també protocols d'utilització i el que es vol és que aquests protocols d'utilització de dades s'utilitzin de manera que aquestes dades es puguin exportar. Què cal fer? Home, doncs cal fer bastantes coses perquè aquí el grau de normalització és menor que el que havíem comentat, que en els repositoris institucionals, i la praxi que tenim sobre l'exportació de dades també és menor. Un dels punts que sembla que pot tenir més dificultat del projecte és una part que, per altra banda,
no sembla la més complexa, en tot cas no és la que hi ha més tecnologia, és la d'unificació de dades. Si el que volem fer aquí és unificar, o sigui, és posar en conjunt documents, persones i institucions, hauríem de procurar que una mateixa persona, encara que hagi firmat la seva vida amb noms diferents o se li pugui signar el seu conjunt de documents, o que una persona no consti dues vegades pel fet de procedir de dues universitats. Seria el teu cas, Miquel, que ha sigut professor de dos llocs, no seria bé que ocupessis més espai del que et pertoca en el futur portal, només per haver treballat a dues universitats. Això és un tema comú, que de gent que treballa en projectes de recerca, sent professor del UOC, està en projectes de recerca a la Universitat de Barcelona. Bé, aquest és el tema de la unificació de dades, la utilització d'identificadors, un tema en el que també aquestes jornades, ara Llorenç no recordo exactament, però és probable que hagueu parlat o que tingueu present, és un tema que alguns dels que som aquí hem estat amablement perseguits pel Tomàs Baget perquè ens poséssim, ens unifiquéssim, i aquest serà un tema que s'hauria de resoldre. Jo vull creure que la necessitat és tan perentòria que hi haurà consens entre les universitats per fer això d'una manera immediata. És a dir, si no tenim instruments de sistema, no podrem tenir sistema. Llavors ens pot saber més greu o menys el sistema que triem, però si no hi ha una voluntat de tenir elements que ens ho permetin fer, serà impossible incardinar això. A nivell d'objectes, això és senzill, perquè els identificadors d'objectes hi ha més consens sobre el tema, i pel que fa a identificadors de persones és una cosa que caldrà prendre una decisió. Un punt important que potser és una mica que tampoc és tecnològic, però jo també diria que pot ser la clau del projecte, és que hi ha d'haver-hi consciència per banda del sistema que el que s'està fent és important. Si això no ho està fent els informàtics del CESCA per al CESCA, ni ho estan fent les persones del FEBUC pel FEBUC, ni tal. Això s'està fent pel sistema de recerca de Catalunya, per millorar-lo. Llavors, el qui tutela aquest sistema de recerca, d'una manera important, la Secretaria d'Universitats de Recerca, però de manera concreta el Consell d'Internacionalitat de Catalunya, ha d'entendre que no només es poden fer coses si es fan en base a la tecnologia, sinó també s'han de fer indicant, fent canvis en les polítiques, en els processos, i sobretot indicant quines coses a mitjà, a llarg termini són valorades com a coses de futur. Si volem ser encara més actius en recerca, hem de tenir capacitat. Avui potser no és un gran problema no tenir mesures bibliomètriques o capacitat bibliomètrica, però cada vegada serà més important per poder dirigir la recerca, tenir elements bibliomètrics que indiquin als investigadors catalans allà on és més productiu treballar. I això només ho podrem fer si tenim, si les dades són completes. No hi haurà portal de recerca que tingui qualitat si la informació que s'hi posa no té qualitat. I això no dependrà de les bases tecnològiques d'aquest portal, sinó dependrà de qui introdueixi. I això no dependrà tampoc de les persones que ho facin, sinó que hi hagin visions institucionals que ajudin a fer això possible. Per tant, aquest és un element, indico, que no és tecnològic, però té la seva importància. I després, al final, i tampoc no vull allargar-me aquí, es tracta de construir aquest portal físicament. Potser hi passaré de puntetes, potser perquè no es noti tant que la meva ignorància en aquest àmbit és superior en els altres, però evidentment es tracta de fer amb tots aquests elements que en el seu moment s'hauran dit, el paquet de treball primer, quins elements identificatius, amb els sistemes d'exportació de dades del paquet de treball segon i del paquet de treball tercer, posant en dansa els identificadors que hem dit en el pla de treball quart, com posant tot això de manera conjunta, finalment doncs, tenim una aplicació informàtica que ens permet tenir aquesta casella única d'accés. Aquesta seria la meva part d'aportació, i llavors si no hi haguessin més d'això podríem passar potser a un apartat de preguntes. No sé si hi hauria algú que volgués fer una pregunta, demanar el micro. Sí? Perdoneu.
Merci, merci. Hola, bona tarda. Soc Tomàs Llobregat, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Volia preguntar a Lluís un parell de qüestions molt, bastant puntuals. Una és en relació a, bueno, parlaves de tres elements, diguem, els documents, persones, institucions. En relació a les persones, un dels últims projectes que sembla ser que s'estan consolidant per identificar sense ambigüitats a les persones és el projecte aquest, que es diu OCCID, no? La pregunta és, serà aquest el model, diguem-ne, la identificació d'OCCID serà la que s'agafarà com a punt de referència, o està per veure això encara? I l'altra qüestió és si de cara a la qualitat dels continguts que comentaves, de quina manera està previst que mantenir o garantitzar els continguts, tenint en compte que parles del punt de vista de que des del món de les revistes, clar, hi ha sempre el sistema aquest de peer review, de revisió d'aparell. Aquí això, com s'articularà de manera que si un es vol, diguem-ne, vol tenir un portal de recerca que sigui, que tingui credibilitat, que pels continguts sigui realment, que es cregui que des del punt de vista de la recerca sigui un portal de referència, no es pot obviar aquest element, no es pot, diguem, no es pot omplir sense que hi hagi d'alguna manera o altra algun tipus de sistema de revisió. No? Jo, és una cosa que actualment, per exemple, en el cas del RecerCat hi ha diferents nivells, diguem-ne, des del nivell de treball de grau, com aquí diu, al nivell de treball doctoral, i a nivell de contingut, s'assemblen, d'exigència de contingut, té molt poc a veure, diguem-ne. No? Perdó. La primera, està previst que hi hagi un identificador o no està previst quin sigui l'identificador? Ara feia mitja broma amb la Consol que corre per aquí. On està? Consol? Aixeca la mà. Bueno, hi era. O sigui, el que sí que hem de dir, jo penso que com a tècnics hem de dir en el conjunt de vicerrectors quan els exposem és dir, escolta, això no funcionarà si no tenim un identificador. Podem fer diverses coses. Ens n'inventem un, Narcís en fa servir un de propi, podem agafar un dels existents. Però jo diria que aquesta no és la qüestió. El gran problema avui, el primer avui és decidir si en volem fer un i tenir-ne un que sigui conjunt. Llavors, si l'acord és aquest, jo diria que l'altre serà senzill, perquè jo diria que no serà un problema veure si serà aquest o serà un altre, serà el millor. Tot s'ha de dir que la situació en la que avui arribem a fer un portal és una situació molt més madura que fa 3 anys. I avui, en general, els identificadors existents tenen passarel·les que porten d'un cantó a l'altre i que permeten una reutilització. Per exemple, fins i tot a nivell... Ara el que ens trobem és, perdoneu pels que no sigueu bibliotecaris, però que ens trobem amb dos entorns. Les formes dels noms de les persones que ara més o menys estan ben acceptats a nivell de catàlegs, és a dir, a nivell de llibres, no són ben acceptats per les mateixes persones quan escriuen articles. O sigui, un Tomàs Fabregat que escriu un llibre accepta que li posin Tomàs Fabregat i perdona el teu segon cognom, no el sé, però en canvi quan escrius un article no vols de cap manera que et posin aquest perquè això et canvia de la manera com ets citat. Bueno, però en canvi avui tenim sistemes de fer-ho. La segona pregunta, Miquel ho ha avançat i potser ell vol parlar-hi una mica, però en tot cas tenim almenys un rector que també... Tu? És la pregunta, tu deies, no? És la pregunta. Sí. És la pregunta, però també tenim una solució. Avui la informació la pots tallar, o sigui, tu pots fer un sistema, el mateix portal en pots tenir 3 versions, si vols. El que pots tenir és una versió en la que hi hagi una visió, un visionat de recerca molt selectiu, un visionat més inclusiu de recerca i un visionat molt més inclusiu de recerca. Jo crec que sinó en general els sistemes universitaris tenen la missió en aquest moment de recollir tota la informació, com més informació que puguin. La segona és que l'han de categoritzar o sistematitzar de manera que aquests visionats siguin possibles. Abans això era car perquè volia dir que havies de fer 3 coses i ara en pots fer una només introduint uns filtres a partir de les etiquetes de qualitat que hagis posat a cada lloc. A vegades no sóc clar jo parlant. El que vull dir és que si diem primer conjunt, recerca fetent, tesis, més articles en peer review, etc. Tal. I això és un nivell. Aquest li podem dir portal de la recerca de Catalunya. Llavors podríem dir un altre, podríem dir
portal de les feines d'investigació, i aquest hi podríem posar el mateix, i a més hi podríem posar altres coses. Llavors, aquest és més un tema de sistematització i de consens que no pas d'impossibilitat tècnica. I llavors aquí sí que és veritat que per això hi ha una part molt important del sistema i dels vicerrectors que determinin quins elements entraran en cada lloc. Hola, Ignasi Labastida, de la Universitat de Barcelona. M'ha sobtat el dibuixet aquell de les tres bases de dades separades, perquè normalment el que hi ha és que hi ha connexions entre les tres bases de dades. És a dir, sí, bueno, no sé si el podeu recuperar el dibuix, però m'ha estranyat veure que no hi ha cap relació entre les persones, els documents i les organitzacions. Ho dic més que res perquè des de ja fa anys a Europa hi ha un model que es diu CERIF, on el que intenta és identificar doncs, l'investigador, depèn d'una organització, produeix uns documents, etc. I això és el que està fent servir, per exemple, el projecte Eurocris, que és un projecte que justament el que vol és mostrar les dades de recerca europees. Llavors no sé si potser caldria plantejar-nos un dibuix potser una mica més complex del que és en realitat la recerca. Gràcies. Sí, sí. Bueno, no. Una de les possibilitats és que vagi classes a la llotja, jo ja veiem si ho millori. No hi ha problema per fer-ho més complex, Ignasi. No, d'això. No hi ha voluntat, diguem-ne, d'excloure feina feta que hi hagi aquí. Senzillament, aquesta és una visió simplificada que no deu reproduir la realitat al 100% segur. Buenas tardes. Quería preguntarle de nuevo sobre el dibujo, no por la calidad que a mí me parece... Que ha quedado claro que no la té. No, a mí me parece bastante simpático, no tengo nada en contra. Pero lo que pediría que nos explicara es qué hay del portal de recerca hacia abajo, ¿no? Es decir, cuál es el papel de los usuarios no investigadores... de qué manera, ya que la máquina se va a poner a trabajar en vez de las personas, los datos sobre las navegaciones, las informaciones que pueden aportar los usuarios, van a formar parte de ese trabajo de la máquina, ¿no? Y termino la pregunta diciendo si al decir que las dadas van a hacer el trabajo en lugar de las personas, ¿se refiere solo a esa búsqueda que hace el robot o quizás a otros ámbitos como se están trabajando hoy en la web semántica donde hay una rémora de lo que fue la inteligencia artificial pero tomada con un poco más de inteligencia precisamente, ¿no? Gràcies. Sí. Aviam. Jo penso que és una bona pregunta. No sé si és la pregunta o és la segona pregunta. Sí. Esclar, tot això ho fas. Sí. Jo diria que la resposta a la seva pregunta és que no ho sabem encara el que passarà fins que no ho tinguem fet. Estem modificant la realitat d'una manera important, estem canviant el paradigma i per tant no sabem què passarà després. Però confiem en plural, que posant les dades en comú i passaran coses després. I això és la gran confiança. O sigui, per què estem posant dades en obert? Per què estem posant dades en comú? Perquè hi hagin canvis. Però molts d'aquests canvis no sabem quins seran. Per tant, darrere d'aquesta voluntat de posar coses en comú és que hi hagi algú que no som nosaltres, en aquest cas el CSUC, que digui, ostres, ja que aquestes dades estan aquí, nosaltres podríem fer. Per tant, que i això és el que penso en sentit estricte quan parlem de sinergies, és això. Per tant, sabem fer un tros del camí, però l'interessant del camí no és aquest tros, que és el tros conegut, sinó el tros interessant és el que passarà després. Llavors jo penso que, efectivament, alguna de les coses que vostè diu s'hauran d'incorporar en aquest camí. Si aquest portal, o quan aquest portal estigui fet, jo penso que ens ha generat el pas següent, podrem veure algunes coses que passaran. Per exemple, veurem
que alguns temes que ens preocupen, que és la preservació de les coses que es produeixen en digital, aquestes ja, que en aquests moments no estem fent del tot bé, podrem fer de manera molt millor col·lectivament. No té, si ja té poc sentit, tenim molts centres de processament de dades, molt menys sentit tenir ordinadors que el que fan és conservar còpies digitals del que d'això. Ens sortiran alguns elements de bibliometria. Senzillament l'anàlisi del tràfic i de les coses ens permetrà veure quina és la nostra producció científica, quina s'usa més, de on ve i tal, i ens permetrà efectivament introduir elements d'elements socials a dintre d'aquest tema. Amb quin grau això serà possible? Jo diria que ho hem de dir no el dia després de que arribem al portal, sinó el dia abans que l'inaugurem, perquè alguns d'aquests elements ja els haurem vist. Però efectivament serà de les coses interessants, però perquè això passi hem de fer possible primer el primer, que és tenir el portal en funcionament. De la recerca a les universitats o també englobarà recerca d'empreses o altres organismes? O, per exemple, si confluirà amb el portal que teniu aquí? Sí, la idea és fer el portal de la recerca de Catalunya. Aquest és l'objectiu que tenim. Ara, jo m'imagino que aquí la dificultat serà posar aquests filtres, pactar aquests filtres de què és el que passa a cada nivell. No? No sé si tu ho veus així. Hola, em dic Marcel, soc de la UAB. La meva pregunta és la següent. Heu parlat de emmagatzematge de dades. Llavors, la qüestió que se'm planteja és si heu tingut en compte la gestió documental, la gestió de documents, en el sentit de que els models estandarditzats internacional, l'OAIS, etc., de construcció d'arxius digitals, doncs bueno, estan allà i bueno, seria un element per introduir en aquest macroprojecte. No sé fins a quin punt la funció gestió documental arxivística està contemplada aquí com a un dels agents necessaris. Aviam. L'emmagatzematge de dades de recerca és nou, no? O sigui, de moment no es fa, sí que es fa, com ha dit en Miquel, s'està fent, però no s'està fent d'una manera sistemàtica, sinó que ho fan cada grup, no està encara un procés sistematitzat, que jo sàpiga. Llavors, si jo no entès malament la pregunta, o sigui, avui no, o sigui, el que tu dius no hi hem fet front perquè és que encara estem en un estadi previ, o sigui, no està passant avui a Catalunya que el sistema, el CSUC encara està començant, estigui donant una resposta sistemàtica a l'emmagatzematge i posterior preservació per la posterior reutilització dels fitxers de dades que es produeixen a Catalunya. El dia que això es faci, però encara no ho hem fet, el dia que es faci, la pregunta que fa vostè l'haurem de resposta. És a dir, no podrem fer front a l'emmagatzematge de dades de la ciència si no fem una anàlisi documental d'aquestes dades. Ara, jo gaire més d'això no li puc dir, perquè especialista no ho soc. També és un tema que és molt nou. Això fa... Jo un dia d'aquests vaig estar al museu, al Museu Arqueològic de Tarragona, hi havia unes persones que tocaven unes pedres i estaven reproduint el 2012, estaven reproduint un experiment que en el seu moment van fer amb les mateixes pedres l'any 30 i pico. Quan vulguem reproduir els mateixos resultats d'un experiment que s'ha fet avui, l'any 2050, i haguem de buscar no les pedres, sinó els objectes que tenim, que poden ser uns reculls estadístics o una sèrie de dades basades en dades digitals, l'any 2050 haurem de ser capaços no només de trobar aquesta informació, o sigui,
O sigui, no només hi haurà d'haver els bits, sinó que haurem d'haver tingut aquesta informació analitzada de manera que algú pugui entrar-hi dintre i trobar-la. Jo això n'hi dic anàlisi documental, no sé si m'estic referint a la seva pregunta, però en tot cas això se li haurà de donar resposta, perquè si no els objectes digitals seran immanejables. Ara, la resposta és, ho estem fent? No, perquè és clar, encara això estem en una situació prèvia. S'haurà de fer? Sí. No, jo ho deia perquè acostuma a ser un procés que forma part del disseny mateix del model. És per això. I d'altra banda, ja hi ha experiències aquí a Catalunya, el que passa que amb documentació administrativa. Però jo crec que aquí el problema és que ni el Lluís ni jo, per descomptat jo tampoc, però si ell no, jo menys, som especialistes en emmagatzemament de dades, per tant és que no podem contestar sobre aquest tema. Em temo, no? No sé què... Ho lamentem. No, no, gràcies. Una qüestió. He vist la presentació entre parèntesis i amb un interrogant que sortia del projecte UNEIX. Jo sóc conscient que UNEIX inclou moltes menys dades de les que vol incloure el portal de recerca, però d'alguna manera sempre se'ns ha venut l'UNEIX com doncs, una manera de difondre informació i que, no, que servirà per alimentar altres sistemes. Si, si el portal inclou més informació, com es preveu que s'integrarà un projecte amb l'altre en un futur? Jo en aquests moments no sé dir si tota la informació que hi ha d'haver al portal està on és, senzillament perquè no està definida tota la informació que hi ha al portal. Però tal com vostè diu, jo penso que és lògic, és a dir, on és, que a més el seu nom és una sigla, si no m'equivoco, no? Bé, en tot cas, la idea és maca, és unir la diferent informació que hi ha a les universitats perquè hi hagi un procés, hi hagi un sol lloc on es puguin saber coses que semblen senzilles però que no ho han sigut fins ara. Per exemple, quants estudiants té el sistema universitari de Catalunya, quants professors hi ha. Llavors, sembla que UNEIX hauria de ser el sistema que hauria de proporcionar aquesta informació sobre les organitzacions. Que passa com que encara no tenim definit en el primer paquet de treball quins elements sobre organitzacions hi haurà, jo no puc assegurar que en la seva totalitat vingui d'aquí. Però la idea és aquesta, és a dir, que no tornem a introduir les dades, sinó que aprofitem les dades ja existents en sistemes ja existents. Aquest era el dibuixet. El dibuixet, ara sí que aplica el dibuix. Sí. Bona tarda, sóc l'Anna Llobet i sóc responsable de la gestió d'informació d'UNEIX a la Secretaria d'Universitats i Recerca. Precisament m'he fixat en una de les diapositives que el que dèieu era primerament posar la informació de les persones, el currículum vitae, després els documents de la producció que fan les persones i després hi havia un esment a UNEIX amb un interrogant entre parèntesi. Llavors m'ha cridat l'atenció de saber què volia dir aquest interrogant i després, aprofitant el comentari d'ara mateix, doncs volia donar un aclariment d'exactament què és el que estem fent a UNEIX i amb quina mida podem aportar la informació en aquest portal recercat. O sigui, primer seria saber què vol dir l'interrogant que hi havia. No, em penso que ho he dit abans, és a dir, si no tenim definits quins són els elements, o sigui, no tenim definits, no estic dient res sobre UNEIX aquí, sinó que senzillament no sabem encara, perquè no hi ha un acord, sobre quins elements sobre organitzacions quedaran incorporats aquí. En tant en quant no sabem quins són aquests elements, tampoc podem saber si UNEIX els serveix. Sobre si ha de servir UNEIX, evidentment que sí, és evidentment que sí, quasi, no, vull dir que
O sigui, evidentment que a veure, sí. A mi el que em sembla és que estem tots treballant amb una gestió de la informació incipient, com és la de recerca, que no ha estat mai molt ben consolidada, i aleshores em sembla que seria interessant d'unificar les forces en aquest sentit. Nosaltres podem tenir un tipus d'informació que ja la tenim bastant treballada, vosaltres podeu, esteu integrant-ne un altre i tots junts podem fer un bon portal. Aleshores, en aquest sentit, doncs, podríem explicar-vos bé el que hi ha a l'UNEIX i si és interessant d'ampliar la nostra feina per un cantó perquè complementi la vostra. Jo no sóc específic. Aquesta m'atreveixo a contestar-la. No? Jo crec que aquest dibuix que ha fet el Lluís un altre cop ho diu molt clarament. No? Vull dir que aquí es tracta, en una primera fase, d'aprofitar les bases de dades que existeixen. Entenc que UNEIX deu ser una base de dades d'aquestes que apareixen a la dreta, no? Entenc jo, no? Llavors... L'estem construint, o sigui, és una cosa que s'està fent a poc a poc. Pues bueno, aquí de moment tenim pocs fitxers de dades, però bastant consolidats. Tenim les universitats públiques i estem intentant integrar el centre cerca. Sí, sí, en aquest sentit, doncs, penso que, per això et dic que tots junts podríem arribar a fer un bon portal. A veure, la idea del portal, de fer el portal de Catalunya, no és construir bases de dades. És, a més, crec que ho diuen aquesta transparència... És donar sortida als resultats. Exactament. En una primera fase és, per descomptat, aquesta. Si més endavant hi ha un camp perquè a través d'aquesta iniciativa s'entri a dins i consensuem plegats canviar les bases de dades, això és un altre tema, però a curt termini el que s'està pensant no és en crear noves bases d'informació, és en estructurar la que ja existeix. No, sí, jo ben, ja això m'ha semblat entendre que és unificar les sortides de dades. Exactament això. Llavors, clar, el que vols saber és perquè hi ha un interrogant, si està tan clar, ha d'estar. No, no, bueno, una, perquè a vegades quan no estàs molt segur de les coses et cures amb salut. No estic convençut, i perdona, perquè això és ignorància, no hauria de... Jo l'he vist l'UNEIX, és dels projectes macos que hi ha hagut a Catalunya, i no? Vull dir que he parlat amb en Joan Bravo diverses vegades del tema i està bé. Però si, per ignorància meva no sé l'abast del que té. Sé que algunes coses les té i en el cas de recerca no sé per què tinc la sensació de que dades que hauria de tenir de recerca potser no les té, però és un... ho podria demanar-t'ho, cosa que faré ara quan et demani el telèfon i demà a les 8 del matí ho faré. Hi ha alguna pregunta més? Ja estem fora de temps, però només una pregunta més i ja està. De la Pompeu Fabra. La meva pregunta és una curiositat. Quan el senyor Miquel Puig, aquest, al principi de la intervenció, ha fet explicat els serveis consorciats, parlava dels serveis de gestió de la recerca. Llavors comentava que sembla que hi ha tres en funcionament i que no estan tampoc massa ben resolt, que és un tema que realment necessitaria treballar. Jo creia saber d'on ha sortit aquesta informació, com s'està treballant, perquè nosaltres també tenim un bueno, servei. Gràcies. Perdó, la pregunta és d'on he tret aquesta opinió que potser no està funcionant del tot sí, bé? No, sí. Que... Bueno, no revelaré les meves, revelaré les meves fonts a mitges. No, m'ha cridat l'atenció que és una cosa mal resolta. Llavors, bueno, com que no estem treballant... Jo, primera, crec recordar, he dit, m'han dit, perquè jo realment no tinc informació de, podríem dir, no ho he tocat, sistemes de recerca, no, de gestió de la recerca, no ho sé. Però és curiós, no? Però ahir vam tenir una reunió amb tots els gerents de les universitats del Consorci i aquest tema no el vaig treure jo, però un gerent, no diré noms, va dir... Que espero que el meu. Perdó? Que espero que el meu. No he entès. Que espero que no fos el meu gerent. Ah, bueno, jo no dic res. Però un gerent... va venir a dir una de les primeres coses que hauríem d'abordar és el tema de servei del sistema de la gestió de la recerca, perquè nosaltres ho tenim molt malament i estic segur que també els altres això no està del tot bé. Bueno, va dir una cosa. D'altres van dir altres coses, però realment això ho va dir un i tampoc ningú no va sortir allà dient això és una meravella el que tenim nosaltres, ven al nostre servei. Per tant, m'imagino, per això m'he atrevit a fer un comentari de dir em diuen que aquest és un tema que no està del tot resolt. No? Ja està, no? Però no, jo no tinc més informació que aquesta. Bé, com a cloenda, no em resisteixo a llançar una idea.
Primer de tot, felicitar-vos per la iniciativa, em sembla apassionant, plena de reptes, i per tant jo us proposaria una cosa, és que durant tot aquest procés que fagueu de construcció del portal, si poguéssiu d'alguna manera establir un canal de comunicació obert on puguem seguir el procés. Primer, perquè trobo que serà molt interessant de cara als investigadors, a les àrees de recerca, a les biblioteques, a les institucions com potser l'IEC vulgui convergir cap a l'iniciativa, si ens interessa, d'aquí uns anys, no? Però ja generar entre tots un canal de comunicació obert per anar generant una certa estandardització del sistema. No? Perquè, per exemple, dic que està ple de reptes, que trobo que és apassionant, com per exemple el tema de la classificació temàtica, que ara hi ha una munió impressionant de classificacions, com podem generar entre tots un estàndard amb un seguit, una taula, una matriu d'equivalències entre les classificacions per acabar tenint la informació que hi ha aquí dintre ben organitzada i classificada. Si tinguéssim un canal d'aquests obert, doncs per seguir aquest procés, trobo que seria molt interessant. Per seguir, només per seguir. Molt bé, moltes gràcies.